El llibre de guitarra era una època on fins llavors, a la península Ibèrica, un dels instruments de corda polsada que més tocats era la viola de mà. A la resta d'Europa es tocava el llaüt, un tipus de llaüt més petit que la tiorba, el llaüt renaixentista, i en canvi a la península Ibèrica el seu germà, el seu corresponent, és la viola de mà, que era un instrument del Renaixement, que de fet és l'època de Joan Carles de